El mot del dia. Cargol. Avui escriurem la paraula cargol. El cargol és un animal que té una closca a sobre de l'esquena. Surten quan plou. I la closca té una forma d'espiral. Per escriure la paraula cargol. Sentim el so. És la lletra C. Com Camila. Sentim el so A. És la lletra A. Com Agustí. Puja, baixa i una barra al mig. Car. Sentim el so R. És la lletra R. R com Rafael. És una barra, una panxa i un peu. Car, g, g. Sentim el so g. És la lletra G. Com Gabin. Comença com una rodona i se'n va cap al mig. Car, go, o, o. Sentim el so o. És la lletra O. Com Òscar. És una rodona. Cargol. Sentim el so L. És la lletra L. Com Lucila. És una barra i un peu. Si ho volem escriure amb lletra lligada, l'escriurem així. La C, la A, la R, la G, la O i la L. Cargol. Ara us ensenyarem com dibuixar un cargol. Primer de tot, fem una rodona. Després li farem el cap i el cos. Dues antenes. Dos ulls, una boca i per fer la closca farem l'espiral. Comencem pel mig. Fet aquí un petit cargol. I tu, que en saps de dibuixar un cargol?